Hola. Ara. Hola, no podia agafar la tocada, no sé què em passava. Re, com estàs? Bé. Impactada. Acabo de veure unes imatges d'un edifici ocupat a Calella, amb els que estan a dins de l'edifici, els ocupes, llançant cadires per la finestra, pel balcó, uau, que ara mateix estic pensant que hi ha un problema, allà. Però quin és la bronca? Vull dir... Ni idea, no en tinc ni idea, no sé per què havien arribat a aquest punt, però hi ha unes quantes persones allà al balcó llançant mobles des d'un tercer pis o un quart pis, que és un pati interior, però igualment, escolta, com sortir algú a treure el cap allà, el mata, vamos, increïble. I els veïns estan que trinen, no m'estranya, clar. Jo hi ha una cosa, amb això el moviment Ocupa, potser fruit de la meva ignorància, però sempre tinc la sensació que sento les declaracions de la veïna del tercer, no? El veí del primer, l'amo de no sé què, però mai sento la història des de dins de l'immoble ocupat. I tampoc acabo d'entendre molt bé què és el que li passa a la gent que està ocupant. Si et dic la veritat, jo crec que al final falla el sistema, perquè si tu creus, o tens en consideració que la Constitució diu que hi ha un dret a l'habitatge, com pot ser que hi hagi gent que acabi ocupant habitatges de manera il·legal, no? És un error del sistema, crec jo, darrere de les ocupacions. Jo no em crec que la gent vulgui ocupar, que tingui ganes d'ocupar i d'estar pendent d'un desnonament durant un temps, no? O sigui, és que això és un estrès, és horrible viure sota aquesta pressió, no? Aleshores, què passa perquè al final la gent acabi ocupant, no? I com de disruptiu és això per l'entorn, també? Falla tot, falla el sistema i a partir d'aquí trontolla una mica tot, no? És interessant el tema, és interessant perquè jo crec que hi ha un punt de vista molt diferent. Bona nit, sóc Samantha Villar. Els veïns de Calella de Mar demanen que se solucionin els problemes de convivència que hi ha amb la Bruna, un edifici ocupat. Segons dades del Ministeri de l'Interior, entre el gener i el juny d'aquest any a Catalunya s'han ocupat 3.611 habitatges. Són uns 400 més que tot el 2019. Això segons les xifres conegudes, n'hi podria haver més. Les ocupacions catalanes tripliquen les andaluses i sextupliquen les de la Comunitat de Madrid segons les xifres oficials. La immensa majoria, unes 2.600 ocupacions, s'han donat, de les de catalanes, s'han donat a Barcelona. D'altra banda, al cens oficial de l'Ajuntament de Barcelona hi consten 10.000 pisos buits. El registre de l'Agència d'Habitatge de Catalunya certifica que els megapropietaris tenen vora 30.000 habitatges en desús. És previsible que la pèrdua de llocs de treball i la pobresa que es deriva de la pandèmia porti més gent a ocupar. I tot plegat ens porta a preguntar-nos si tenim un problema amb l'habitatge i si tenim un problema amb l'ocupació. Si en algun moment podíem preguntar-nos tot això, era ara, després del col·lapse. Benvinguts. Hola, Lluís, bona nit, com estàs? Bona nit, Samantha. Bé, sobtat, quines xifres. Déu-n'hi-do, sí, és bastant impactant i és molt interessant aquest conflicte entre dos drets fonamentals recollits a la Constitució, però abans de res vull que escoltem aquests àudios. Policia! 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 Ara ja... Yo no soy inmigrante. Yo soy ciudadano español. Yo no soy inmigrante. Habla tanto, diga, habla tanto. Roser Puigbó, bona nit.
Hola, bona nit, Samantha. Redactora de Després del Col·lapse. A què corresponen aquests àudios, Roser? Doncs, com bé dèiem al principi, corresponen a l'edifici de la Bruna. És un edifici que està situat a Calella de Mar, on tots aquests àudios que escoltem són vídeos que graven els veïns, que porten gravant sobretot des de l'últim any, aquest últim any, perquè aquest edifici fa 4 anys que està ocupat. Va estar ocupat 4 anys enrere per un grup de joves amb l'objectiu de realitzar-hi activitats socials pel poble. Un any enrere la situació es va complicar una mica, ells només feien servir la planta de baix, però això és un antic hostal. Què passava? Que hi havia gent que recorria a ells i els demanava si podien accedir a l'hostal La Bruna per dormir perquè no tenien lloc on fer-ho. Al seu hostal hi ha moltíssimes habitacions, hi ha 4 plantes i al cap d'uns mesos van decidir que sí que allotjaven a persones. Tot aquest allotjament, que ara han arribat a ser fins a unes 40 persones, ha provocat aquests aldarulls i aquestes situacions que els veïns ja arriben una mica a una situació límit. És una situació que no és novedosa, ja la coneixem. Ara s'està vivint a Calella de Mar, però comença pel tema que sempre comença, que és una ocupació i certs problemes de convivència amb el seu entorn. La Roser Puigbó ha volgut acostar-se fins a aquest edifici de la Bruna, a Calella de Mar, per veure com s'hi viu, qui hi viu i què opinen les dues bandes del conflicte. A Calella de Mar, des de fa 4 anys, hi trobem el centre social autogestionat La Bruna, un antic hostal ocupat per un grup de joves amb l'objectiu de realitzar activitats per la gent del poble i convertir-ho en un espai de trobada. En parlem amb la Cèlia, activista de La Bruna. Doncs bé, aquest centre social es va obrir ara fa 4 anys, el 2016, i era un grup de joves d'entre 18 i 26 anys que vam decidir obrir aquest centre social perquè no hi havia cap espai de participació al poble ni cap espai on pogués ser un punt de trobada per fer activitats, per fer, bueno, sobretot van fer xerrades, formacions. L'últim any, famílies vulnerables els van demanar als membres de La Bruna si podien quedar-se a dormir perquè no tenien lloc on anar. Actualment hi viuen unes 30 persones. L'espai i els seus residents han estat protagonistes de situacions conflictives que s'han generat al centre. Escoltàvem uns vídeos enregistrats pels veïns de la zona on alguns dels residents de La Bruna llencen mobles i objectes pel balcó. Sobre la situació en parlem amb en Joan, un veí afectat. La gent està angoixada, que penseu que quan estan cridant i barallant-se i el vídeo que hi ha llençant coses i tot plegat, és una situació que te dona un malestar. Nosaltres a les 3 o les 4 del matí hem hagut d'avisar la policia dels crits i les baralles que hi ha aquí fora i te deixem el cos, ja no dorms aquella nit. Després dels últims episodis es va decidir des de La Bruna fer fora les 4 persones conflictives i tapiar les seves habitacions. En aquest cas eren 4 persones que ja portaven molts conflictes i també la gent de l'habitatge. No és només el centre social, sinó la pròpia gent de l'habitatge no vol que tornin, perquè la gent que hi viu vol estar tranquil·la, vol poder fer tenir el seu dia a dia en pau. Llavors també és com que ens hem unit tots perquè aquestes persones no tornin. I ja se'ls ha dit, se'ls ha explicat i aquestes persones ja estan fora de Calella. I l'espai ocupat té un propietari, un contratista de Calella que ho va comprar per poder edificar i fer apartaments. Nosaltres hi entrem i parlem amb una parella de 19 i 20 anys que viuen a La Bruna des de fa mesos. No, hay jóvenes también y también hay gente con familia. Hay niños, hay gente de 18 de arriba. Hasta 40, 50, ¿no? Sí, por ahí. ¿Y os lleváis bien entre vosotros? Sí, bien. ¿Estáis aquí? ¿No tenéis otro sitio? Sí. Un poco como fue tú hace un año que estás aquí. Sí. ¿Me estabas contando? Yo estuve en centro, 8 meses en centro de mineros y en final han dicho a mí, tienes que salir en la calle. No le ha ayudado ni nada. Después salido en la calle he encontrado a esta gente de aquí, lo que ocupa esta casa. ¿Sí, de La Bruna? Sí, y me han metido aquí en esta casa. ¿Y a ti te gustaría trabajar? Mucho. ¿Qué te gustaría trabajar? De lo que sea. De lo que hay. Intentamos de conseguir papeles para podemos encontrar algún trabajo o algo para, ¿sabes? Movemos, ¿no? Estamos
pasamos todo el día, ¿sabes? Porque si no hay trabajo, no hay nada. ¿Cómo puedes vivir, no, si no hay dinero, ni hay nada? Pues nada, normalmente nos levantamos, limpiamos la habitación así un poco, después vamos a llenar el agua, después damos un paseo así a ver lo que hay por la calle, después volvemos. Nada, cada día lo mismo. En tu caso, por ejemplo, ¿cómo es que estás aquí? Porque estoy con él y... Bueno, he estudiado, pero no he terminado los estudios, pero yo cuando empecé con 16 años estaba trabajando en hoteles. Bueno, podríamos estar mejor, pero sí. El 9 de novembre era la data fixada per desnonar l'antic hostal, però es va aturar degut a la situació de pandèmia. Des de l'Ajuntament de Calella es va demanar aquest ajornament per poder buscar una solució adequada per a les persones vulnerables que allà hi viuen. Des de la Bruna reconeixen el seu error i han demanat disculpes als veïns. Sí, segurament. Nosaltres vam fer un comunicat fa poc, primer començant amb una autocrítica dient que hauríem de potser haver-nos comunicat millor. Què passa que la situació també ens ha superat una mica, no? De cop, doncs, tenir tanta gent vivint a la Bruna amb tantes necessitats. També ens agradaria, ara sempre estem dient que ens agradaria poder fer una reunió amb els veïns o convidar-los a la Bruna, que poguéssim veure què s'hi fa, però bé, sí que era una cosa que estaria bé poder fer. Tot i que pels veïns la situació d'inestabilitat ja dura massa i volen solucions. Poder tindre una xerrada amb ells i presentar-se sapiguent el que molestaven en els veïns, aquesta gent que hi havia aquí darrere, a veure, no ho han fet. I nosaltres pensem que l'època de fer-ho ja ha passat, ara ja ha passat. Ja ens hem trobat amb tots els problemes que podíem trobar-nos. Després del col·lapse, amb Samantha Villar i Lluís Quevedo. La història de l'ocupació és sovint la història de les capes més desafavorides de la societat. En fi, i en aquests moments queden unes 30 persones encara, oi, pendents que l'Ajuntament les reallotgi. Doncs sí, perquè de les famílies, 45 famílies aproximadament que dèiem que hi havien prèviament, moltes eren famílies amb fills i a través de l'Ajuntament es va aturar aquest desnonament que estava previst per principis del mes de novembre. I, evidentment, la situació no és tancar la porta i fer fora tothom, sinó l'Ajuntament està buscant una alternativa per poder reubicar aquestes persones. Algunes ja s'ha fet, estan en hotels de Calella, però falten aquestes 30 persones que encara hi viuen, que principalment són gent jove. I en quines condicions hi viuen? Doncs, principalment no tenen aigua. Llavors, en el moment en què jo vaig anar a visitar-los, ell agafaven uns carretons amb garrafes d'uns 8 litres aproximadament i se'n van a fonts, mangueres que troben a Calella, pel poble, i ho omplen. Llavors, amb aquesta aigua la porten a la Bruna i la fan servir per beure, per netejar-se. Ara arriba el fred, llavors han d'escalfar aquesta aigua amb un termo. Per cuinar, també. Per cuinar, etcètera. Sí que tenen llum, però és això, no tenen aigua i tampoc poden tenir aigua per netejar. Llavors sí que és cert que és una mica tot complicat. I el propietari de l'edifici què en vol fer? Amb el propietari vam intentar contactar, sí que és cert que ell decideix quedar-se una mica al marge de tot plegat i està anant per la via judicial. Està demanant a través dels jutjats, que en aquest cas és el d'Arenys de Mar que porta aquest cas, el propietari, amb el seu advocat, entenc, doncs a nivell judicial està fent aquest tràmit perquè el seu objectiu, com que és una zona hotelera i una zona turística, és amb aquest edifici, que és un espai molt cèntric i que està molt a prop de la platja, construir-hi apartaments. Coneguem una altra experiència d'ocupació. Connectem amb Pep Ragas. Bona nit, senyor Ragas. Ragués, perdoni. Que importants són els accents, a la vida. Com canvien les coses. Disculpi, sí, senyor bona nit. Pep Ragués. Vostè és el coordinador d'un grup de veïns de Sant Adrià del Besòs que vigila que no s'ocupin pisos. Per què es va crear aquesta mena d'organització? En principi, explico una mica la cronologia. Sí. Inicialment, a vols del juliol, veiem que nosaltres som de Casc Antic de Sant Adrià, que és un barri molt acotat, no?, i molt familiar, i de fet, la població una mica envellida. Llavors, hi ha un local que s'ocupa, no?, i automàticament els veïns dels carrers colindants doncs reaccionem i en veient que, diguem,
l'ocupació també orbitava clarament al voltant d'activitats delictives, pels perfils i per com es va demostrar després. Doncs, a quines activitats delictives es refereix? Bueno, normalment les situacions en les que ens hem trobat és que després doncs, hi havia elements que eren propis de furts, com... O sigui, creien que era gent que perpetrava robatoris pel barri. Sí, sí, va. Correcte. Uh-huh. Després també, a vegades, les mateixes persones n'han perpetrat alguna al voltant del barri. No? Llavors, el tema és que bueno, els veïns reaccionen, es coordinen i per pressió veïnal, doncs, al final... coordinant-se amb la policia en aquell moment, doncs van aconseguir el desallotjament d'aquell local per la propietat. Però diu que és un grup de veïns que vigila que no s'ocupin pisos. Llavors, en base a això, vam veure també que hi havia un augment de l'activitat delictiva al barri i vam dir, bueno, què farem? Doncs per què no fem unes patrulles veïnals, que simplement fem un passeig tranquil, unes rondes, establim uns horaris, uns dies, i vam començar a fer rondes. I d'ençà d'aquest moment, doncs de juliol a gairebé finals d'agost, vam tenir fins a 5 casos d'ocupacions amb aquests perfils. Què passa quan troben una ocupació? Què fan? Bueno, primer de tot intentem entrar en contacte amb les persones i veure quin perfil tenim, no? Evidentment, nosaltres s'està fent servir doncs, bueno, la paraula ocupació, nosaltres fem diferència entre el que podria ser situacions de necessitat portades amb tota la dignitat que es pugui i situacions que orbiten la delinqüència, els furts, els robatoris, la mala vida, diguem-ho amb aquestes paraules, i llavors doncs, quan detectem aquestes situacions, per nosaltres són molt evidents, doncs fem pressió veïnal i ens coordinem amb la policia per desallotjar. Com es coordinen amb la policia? Els avisen? Sí, okay. Clar. Uh-huh. Ens avisem i llavors doncs, simplement s'ocupen els exteriors i es fa pressió social, es fan lleves, la gent no marxa al voltant, fa soroll... Quins resultats els ha donat aquesta iniciativa? Doncs hem aconseguit desallotjar 5 casos com aquests i mitjançant també coordinació molt activa a través de WhatsApp de tots els veïns sentim que la situació al barri ha millorat molt. Doncs gràcies per explicar-nos aquesta experiència, senyor Pep Ragués, coordinador d'un grup de veïns de Sant Adrià del Besòs que vigila que no s'ocupin els pisos. Moltes gràcies, bona nit. Bueno, moltes gràcies a vosaltres, bona nit. Jo el que veig aquí, quan expliquem aquestes experiències i amb tota la informació que tenim dels últims anys del fenomen de l'ocupació, sempre he pensat que hi ha dos drets en conflicte. A més, drets recollits a la Constitució. D'una banda està el dret a la propietat privada, que és claríssim, i de l'altra banda està el dret a l'habitatge, que també és molt clar, està recollit a la Constitució. Què passa quan en la pràctica no es fa efectiu aquest dret a l'habitatge? No? Aquí comencen els conflictes. Lluís, aquest fenomen de l'ocupació, en comparació amb altres països, com és d'important a Espanya? Doncs mira, per algunes de les xifres que he pogut trobar, la veritat és que són algunes esfereïdores, completament. Amb el cas, per exemple, de Barcelona, una cosa que em cridava molt l'atenció és que té la segona taxa d'ocupació més alta a Europa, que és un lloc on hi ha molta, només després d'Amsterdam. Però, de fet, això no és quelcom que succeeix només a Europa. És un fenomen global que, repassant les notes del Robert Neuwirth, que és l'autor de Shallow Cities, d'un treball que li va portar molts anys precisament sobre els nous moviments urbans, entre ells els d'ocupació, no? Parlava de que fa ara 5 anys el món tenia més de 1.000 milions, això vol dir una de cada 7 persones en una situació d'ocupació, no? Si aquesta tendència no canvia, i no sabem per què podria canviar, això podria augmentar a 2.000 milions en la propera dècada, el 2030, és a dir, una de cada 4 persones, el 25% de persones, en una situació
d'una o altra manera, d'ocupació. Això és altíssim. I, òbviament, més si tirem cap endavant. Sí, és moltíssima. El que em fa parar molt i pensar en això que dius, no? Que hi ha un conflicte essencial entre dues coses que molts considerem drets. I jo la veritat és que no ho puc resoldre al cap, probablement per desconeixement, però sobretot perquè no m'imagino com a una societat com la que estem ara, no? Que estem discutint si salvem els Nadals, per tant tenim diners per comprar joguines i regals i una coses. Una societat de privilegis. O sigui, tenim de certs privilegis, vull dir, comparats amb la història de l'evolució de l'espècie, això és molt important, això són moltes peles, tenim Clar. Molta riquesa i tenim molts immobles. Com no podem donar sostre, menjar, educació, sanitat bàsica i dignitat és la història als nostres conciutadans? És la història de la desigualtat, no? Com es lluita contra això, com es s'empara a gent que no té les necessitats bàsiques cobertes sense entrar en conflicte amb el dret a la propietat privada, que també és un dret recollit a la Constitució, no? El dilema és molt interessant, si no fos perquè afecta directament a la vida de les persones. O sigui, dic interessant, no vull frivolitzar, dic que és dramàtic alhora que interessant. Parlem d'una altra experiència. La plataforma d'afectats per la hipoteca a tot Catalunya reubica famílies que han estat desnonades o que es troben al carrer en edificis o pisos ocupats. La PAC Bages és el col·lectiu que ha realitzat més ocupacions a blocs complets que es trobaven buits, concretament en 7, i hem anat a visitar a les famílies que es troben a l'últim bloc ocupat l'any 2018. A on, Roser? Doncs és a Manresa, justament al centre, a prop de la plaça del Mercat, i vam anar a visitar aquest bloc, que hi viuen unes 15 famílies, aproximadament. Hay un gallo que llora y que grita, despierta, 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 prudente. Avui vaig cap a Manresa. La plataforma d'afectats per la hipoteca al Bages és el col·lectiu que ha realitzat més ocupacions en blocs a tot l'estat. Actualment tenen 7 edificis i ofereixen un habitatge a més de 200 persones vulnerables. Allà em trobo amb l'Àlex i la Lídia, militants de la PAC. Hola, Àlex, Lídia, bon dia, com esteu? Bon dia, molt bé. Bon dia. Cap on anem ara? Ens hem trobat aquí a la plaça del Mercat, que estem a Manresa, i ens n'anem caminant i cap a on exactament? Doncs anem cap al bloc 7, que és el 7è bloc que vam ocupar aquí des de la PAC Bages, que vam ocupar el gener del 2018 i on hi viuen més de 15 famílies i pel qual estem lluitant per un lloguer social. Un projecte que va començar fa uns 8 anys. O sigui, el que ens vam trobar és que, clar, la majoria de famílies que venien a l'assemblea es trobaven que ni el mercat ni l'administració pública estaven resolent aquesta garantia del dret a l'habitatge. Davant d'això, o ocupes o et quedes al carrer. El que vam fer va ser organitzar-nos, no? I plantejar una campanya, que és la campanya d'obra social, que a nivell de tot Catalunya doncs, ha ocupat més de 50 blocs d'habitatge i ha rellotjat a moltíssimes famílies. Aquí al Bages, concretament, doncs, hem ocupat fins a 7 blocs d'habitatge diferents i hem rellotjat a unes 200-250 persones. I el procés és simple en aquest sentit. O sigui, quan el mercat decideix fer-nos fora d'una patada al cul de l'habitatge que estem utilitzant, doncs aquest és el moment en què l'obra social ha d'intervenir, ha d'ocupar un bloc d'un gran propietari, d'un especulador, d'un grup immobiliari o d'un banc o d'una entitat financera que es dedica a especular i rellotjar les famílies i un cop dins lluitar per un lloguer social. La Lídia, com dèiem, també és activista de la PAC Bages. Em vaig veure obligada a ocupar un pis. Venia de pagar un lloguer, en el que ja no se'm va renovar el contracte, i llavors anar a serveis socials em deien que jo no tenia alternativa, tot i que tinc 3 nenes que només estan amb mi, i llavors que em deien que, bueno, que em busqués una altra cosa i que, bueno, és que jo no podia pagar un lloguer tan car. I amb 3 nenes, llavors em vaig veure al carrer i, bueno, pues, em va vindre al cap la idea de posar-me a ocupar. Ella fa 3 anys que està sola amb les seves 3 filles de 9, 6 i 4 anys. En el moment d'ocupar vaig estar molt temps sense sortir, jo tenia molta por perquè no, clar, a mi em donava por, no sé si venia policia, jo i amb les teves 3 nenes, no pots dormir perquè, a part de que desconeixes, és que no saps què pot passar, no? Llavors jo no estava passant bé,
però també entenia que si no tenia una altra alternativa jo no podia quedar-me al carrer amb tres nenes petites. Llavors, pues, bueno, tu anaves fent fins que vaig conèixer la PA. Jo he fet els tràmits per poder aconseguir un lloguer social, per en aquest pis on jo estic pues, m'ho arreglin de tal manera que jo pugui pagar un lloguer adequat als meus ingressos o també als metres del pis i on jo pugui fer front al lloguer i bueno, pues, de moment no hi ha resposta. Hola, Lidia. Hola, bon dia. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Mira. Bienvenida, cariño. Gracias. Visitem el segon Segona. Allà hi viu, des de fa 2 anys i mig, la Wassima, amb els seus 2 fills de 7 i 9 anys. Jo, la meva situació va ser que em vaig quedar sense feina, em vaig separar amb 2 nens i amb el meu pare. Llavors, estava en una situació molt complicada. No podia fer, o sigui, no podia fer-me càrrec de pagar el lloguer, o sigui, era una barbaritat. Jo, per exemple, si cobrava de l'atur 500, el lloguer valia 450, amb 2 nens, amb el meu pare que no cobrava res. Llavors, anava buscant, vaig anar a l'administració, dient, mira, la meva situació és aquesta, explicar-li, mira, necessito la vostra ajuda i tot això. No van fer res, no van fer res de res. La Wassima no trobava lloc on poder anar a viure. A l'anterior pis tenia un ordre de desnonament per no pagar el lloguer. Es va posar en contacte amb la PAC i van aturar el desnonament. Posteriorment, però, va decidir deixar el pis per por a quedar-se al carrer amb 2 nens petits de 3 i 5 anys i va tornar a viure a casa de la seva mare. 5 mesos després, la PAC va ocupar el bloc 7 a Manresa i la Wassima i els seus 2 fills van anar a viure allà. Vivint aquí bé, molt bé, la veritat. Saps? Però moltes vegades penses en la situació que he viscut i llavors moltes vegades tens por de viure un altre cop aquella situació, no? De veure't al carrer amb 2 nens, no? Que no facin res, que no t'ajudi. Com sempre ells busquen excuses amb tot. Si estàs treballant és un problema, si no treballes és un altre problema, si estàs casat és un problema, tot és un problema. Sempre volen buscar un punt. Sortim de casa a la Wassima i anem a trucar a la porta del costat. La seva veïna és l'Asma, qui viu al pis des de fa un parell d'anys. Hola! Hola! ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. Por ahora. ¿Qué vives aquí? Explícame un poco, ¿vives tú sola? Porque mi situación estuvo muy mal, estuve fuera en la calle. Solo me han dado 6 días para albergue. Y cuando estuve allí, me caí y me rompí el pelvis. Estuve en el hospital más de 1 mes. Cuando me dieron de alta, me quedé en urgencias de hospital más de 2 días durmiendo allí, porque no tenía dónde ir. No tengo mis familiares ni nadie aquí. Que vaya muy bien, muchas gracias. De nada, gracias a ti. A ti. Quin pis és? Guàrdia. Jo, sí, pujo la Maria. La Lídia, l'Àlex, la Wassima i jo pugem fins al quart pis. Hola, Benhadda, què tal, com estàs? Bien, gracias. Muy bien, me alegro. Me presento, soy Rosé. ¿Quant temps fa que està aquí i com està? Antes que m'hi sap Rosé. Vull que ha hagut la xarxa un cine sàquen en ella o a l'aix o... Ah, no, sàquen en ella... Crec que el cine a mi no... O així. Jo fa 2 anys i mig que sóc aquí. No puc treballar perquè estic malalt del cor. Tinc 4 operacions i no puc fer cap esforç. Fa 1 mes aproximadament vaig estar ingressat perquè em van receptar unes pastilles que em van provocar un efecte secundari i vaig estar gairebé en coma. Des de la PAC m'han ajudat a aconseguir una llar perquè si no estaria al carrer. Morat pel cap, hem llevat la militar al cap. S'ha dit mai a Nes i al PAC. Molt és que no hi ha. Xocram. Hola, buenos días, Martín. ¿Me habéis pillado así? Sí, ¿no? De sopetón. ¿Qué tal? Soy Rosé, ¿cómo estás? Encantado, Martín. Estamos, bueno, hemos visitado algunos de los vecinos de aquí del bloque y más que nada que nos cuentes qué tal, cómo estás, cuánto tiempo hace que estás aquí. Yo estoy desde marzo del 2018, pero el edificio lo ocupamos en enero del mismo, del 2018 y bueno, voy para 3 años aquí. ¿Estás solo aquí en el piso? Sí, yo vivo solo. Esta planta, que es la última del edificio, estamos 4 personas que, bueno, nuestra familia, mi familia es un gato. Y la PAC. Sí, yo estoy solo aquí. Yo soy de Colombia. ¿Y cuánto tiempo hace que viniste de Colombia para aquí? 20 años. De unido, ¿eh? 20 años.
Sí, bueno, la cosa iba bien hasta el 2008, 2009, que ya sabes que vino todo este crecimiento económico. Me quedé sin empleo, fui a Colombia, volví a sacar mi permiso de residencia, empecé otra vez con ese proceso, pero las cosas ya al 2015, 2016 se complicaron mucho, definitivamente no conseguí trabajo. Intenté en Barcelona, mucho más complicado. Entonces, bueno, como ya había estado un tiempo aquí en Manresa, conocí a alguna gente, pues volví aquí y afortunadamente encontré la PAC. Si tengo que limpiar un establo y la mierda de los animales, sí. Pero yo soy de lingüista, antropólogo de formación, y desde que llegué a Cataluña he trabajado en centros de menores, de acogida de menores, como educador, como referente al menor. De un tiempo para acá hago lo que salga, pero yo estoy sin trabajo, llevo ya 3 años que no... Bueno, esa fue la razón por la que perdí mi permiso de residencia. Muchas gracias. Que vaya muy bien. Gracias. Muy amable. L'Ajuntament de Manresa, amb un informe social de l'any 2018, estima que hi ha gairebé 2.500 famílies amb problemes d'accés a l'habitatge. Sí, a Manresa hi ha un 21% del parc d'habitatges buit. Això són gairebé 8.000 habitatges que estan en desús, que estan en el mercat, però que ningú els ven, ningú els repara, ningú els posa a disposició a la gent que els necessita, i és un sense sentit, no? Vull dir, des de la PAC sempre plantegem que no té cap mena de sentit que hi hagi gent sense casa i cases sense gent, no? Que això senzillament no s'entén. Continuem després del col·lapse. L'objectiu era convertir aquests pisos en lloguers socials. Doncs sí, i d'aquests 7 blocs que tenen a la PAC Bages, a Manresa, ja n'hi ha 2. Concretament són el número 2 i el número 6, on tots els seus veïns tenen ja un lloguer social. Hi ha molts aspectes legals a tenir en compte quan parlem d'ocupació. Per això volem connectar amb un advocat expert immobiliari, que és Julio Naveira. Bona nit, senyor Naveira. Hola, bona nit. I a més és expresident del Consell de l'Advocacia Catalana. Crec que està bé aclarir conceptes. Què és ocupació i què no és ocupació? Perquè en els últims mesos, per exemple, hem sentit notícies esfereïdores del tipus «He marxat de vacances i m'han ocupat la casa». Aviam, si això passés, estaríem parlant d'una ocupació o això és una violació del domicili? Jo crec que és una... Aquí hi ha molta controvèrsia, perquè quan parlem d'ocupacions estem sempre mesclant o barrejant conceptes, no? Una ocupació legal és qualsevol ocupació d'una finca en la qual el titular no té títol per estar a aquesta finca. I aquí hem de diferenciar 2 tipus d'ocupacions il·legals, no? Aquelles que convenen, que venen d'un títol previ, un contracte de lloguer que no es paga el lloguer, això són vies civils, això són les ocupacions il·legals civils, però després estem, aquestes que estem parlant i que sentit ara, que parlaven de la PAC i més, que són les ocupacions delinqüencials. Què són ocupacions delinqüencials? Ocupacions que fa una persona d'una finca d'una altra sense cap tipus de consentiment, és a dir, amb la patada en la porta, trencant el vidre, trencant el pany, i qualsevol actuació que no té el consentiment del propietari. Pues això són delictes, i serà un delicte d'allanament de morada si és la primera residència o la segona residència de les persones físiques. Inclús estem davant d'un delicte d'allanament de morada quan estem davant d'un domicili, el domicili social d'una persona jurídica o el domicili d'un despatx d'un professional, que són els articles 202 i segons del Codi Penal, i si no, estarem davant d'un delicte d'usurpació de béns immobles del 245 del Codi Penal, que són la resta d'immobles que són ocupats de forma il·legal. Val, perquè ho entenguem tots. Jo tenia entès que si es tracta d'una violació del domicili, el que en castellà coneixem com allanamiento de morada, es pot desallotjar ràpidament, això és cert? Això és cert, el que passa que la pràctica no passa. Aquí tenim a Espanya una problemàtica que és una falsa moral en el sentit següent, no? És cert que la crisi econòmica ha comportat que moltes persones no tinguin vivenda social, això estem d'acord, sí? Però aquesta manca de vivenda social mai es pot permetre per part de l'Estat que siguin terceres persones que facin aquesta funció. La vivenda social, el que la té que fer és l'Estat, i no es poden mai que organitzacions com és la PAC s'atribueixin aquestes funcions. I molt menys mitjançant delictes, mitjançant fent actuacions delictives. Què succeeix en la pràctica? En la pràctica, quan estem parlant d'un delicte, el que hauria de fer la policia, els Mossos d'Esquadra en aquest cas, és anar a aquest domicili, preguntar a aquesta persona quin títol té, i si no té cap títol, tindrien que desallotjar-lo d'immediat. En la pràctica això, per desgràcia, no succeeix. Per què? Perquè hi ha la pràctica de que el dret penal és l'última ràtio.
i moltes vegades el que sí que es fan per part del procediment penal és dir, no, tenim que anar a la via civil. Això que comporta entre 2 i 3 anys. Hem sentit ara fa un moment a un senyor que estava ocupant una finca a Manresa des de gener del 2018. Estem parlant que ja porta 2 anys, sí, i el que li quedarà, no? Això no es pot permetre. Ja. El que tenim que buscar és solucions perquè l'actuació delictiva pues, continuï per la via penal, que és el que hem de fer, no? Vostè ara destacava aquesta lentitud de la via sí. judicial i aquesta circumstància, juntament amb el cost econòmic que té el procés judicial i també sí. de vegades les reformes que s'han d'emprendre sí. un cop es desallotja l'estat del pis, doncs totes aquestes circumstàncies fan sí. que alguns propietaris acabin contractant serveis de desocupació privats. Clar, aquests serveis privats es mouen dins de la llei? Home, sí que no ho han dit dins de la llei perquè no hi ha cap delicte que cometen, però el que està clar és que estan fent el que tenia que fer la policia. Això és un sinsentit. És a dir, a veure, si tenim una ocupació delinqüencial, que hi ha la comissió d'un delicte, el que tenim que fer perquè la justícia sigui eficaç i no tenim que acudir a terceres persones, com són aquestes empreses de desocupa, és que la policia tingui mecanismes, els Mossos d'Esquadra tinguin mecanismes ràpids, àgils i segurs per fer el desallotjament. Això en la pràctica no succeeix. Tenim recentment la instrucció 6 del 2020 del Ministeri d'Interior, que el que diu als cursos de seguretat és feu un atestat molt correcte perquè sigui l'autoritat judicial la que decideixi si hi ha o no hi ha desallotjament. Per tant, la policia, els Mossos d'Esquadra, no poden actuar malgrat que sí que tenen l'obligació d'actuar. Sí? Mm. Clar, en aquest supòsit, aquestes persones, el que estem veient darrerament, és que, clar, quan ocupen una finca, tenen a mirar el despatx. Bueno, és que tinc la meva finca ocupada, què puc fer, no? Però, mire, via penal, el més segur que no fem res, via civil, trigarem 2 o 3 anys, clar, i el que estem fent és que aquestes persones tinguin que acudir o bé al xantatge directe d'aquestes persones que han ocupat la seva vivenda mitjançant el pagament de 1.000, 2.000 o 3.000 euros o la quantitat que arribin, o contratar aquestes empreses de desallotjament per tal d'aconseguir el que tenia que fer la justícia. I això no té cap sentit, no? Mm. Doncs queda clar. Moltíssimes gràcies per participar després del col·lapse. Julio Naveira, advocat i expresident del Consell de l'Advocacia Catalana. Gràcies, bona nit. Bona nit i moltíssimes gràcies a vosaltres. Roser, posem una mica de context a tot aquest tema de l'ocupació. A nivell històric, com i quan arrenca el moviment Ocupa? Doncs, si et sembla, qui ens ho pot explicar molt bé és el Luca Gervasoni, que és professor associat del Màster de Gestió i Solució de Conflictes de la UOC, que fa un repàs, sobretot és un repàs a Catalunya, com arrenca aquest moviment i en quin punt, i després quina és la situació actual, que la Verònica Dávalos, que és advocada de la PA, ens, amb 3 preguntes, ens respon molt clarament quin és el seu punt de vista i quina és la situació. Quan comença el moviment Ocupa? Per saber quan i com, en parlem amb Luca Gervasoni, professor associat del Màster en Gestió, Solució i Conflictes de la UOC, director de NOVAC, una ONG de Pau i Drets Humans, i president de la FEDE.cat, la Federació d'ONGs per la Justícia Global. Quan parlem d'ocupar una vivenda, diguem, jo crec que és una cosa que ha existit sempre al llarg de la humanitat. Sí que ja durant els anys 60 i 70, arrel de tot el moviment, diguem, de persones que es mouen des del camp a la ciutat o des d'altres comunitats autònomes espanyoles cap a Catalunya, doncs és un moment en el qual s'intensifica molt aquest moviment. Hi ha moltes persones i famílies que passen a ocupar o terrenys deshabitats o cases deshabitades. I com jo crec que és bastant conegut a Catalunya, doncs moltes d'aquestes vivendes s'acaben legalitzant i hi ha barris sencers de Barcelona, diguem, que es van fer d'aquesta manera. Neixen, doncs, tots aquests nous moviments socials, sobretot al nord d'Europa, i arriben a Catalunya als anys 80. De fet, el barri de Gràcia, l'any 84, és on es fa la primera casa ocupada, que aguanta tot just 2 o 3 hores, vale? no gaire, i era un grup de joves que tenien un grup de punk que volien tenir un local d'assaig, no trobaven cap manera de poder trobar un local d'assaig i van decidir ocupar un antic ambulatori de Gràcia que portava 20 anys deshabitat. Això és el que es considera normalment l'inici del moviment Ocupa. Quines eren les bases d'aquest moviment? Crec que és important que en els anys 80, quan és quan hi ha el primer boom, es creen molts centres socials ocupats autogestionats i jo crec que posen les bases del que seria el moviment llavors.
són grups, diguem, que neixen des de l'esquerra progressista, des del moviment pacifista, feminista, de l'autogestió, i posen en valor el que serien les bases del moviment de després, que seria valorar els moviments assemblearis, horitzontals, i el construir, bueno, des del rebuig a tots els elements institucionals. Als anys posteriors, el moviment va creixent. L'any 95, el Partit Socialista reforma el Codi Penal. Amb aquesta reforma s'aprova que dos moviments, com el d'objecció de consciència i el d'ocupació de cases, passin a ser delicte penal. Com a resposta a això, hi ha un moment important a la ciutat de Barcelona, que és que es crea l'Assemblea d'Ocupes de Barcelona, s'ocupa el cinema Princesa, i amb la victòria del PP hi comença una repressió molt forta, vale, de tot aquest moviment, i això genera el contrari del que ells esperaven. No? En canvi, d'haver-hi un replegament del moviment, el que ja és, en tota aquesta època és quan les principals cases ocupes, diguem, o centres socials autogestionats que avui coneixem, són tot d'aquesta època, Can Vies, Can Masdeu, etc. Però quin és el perfil de persona que ocupa? En parlem amb Verónica Dávalos, advocada de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca. Normalment són famílies que són vulnerables, són d'una exclusió residencial, són famílies que directament estan pràcticament en la pobresa. També ens trobem un altre perfil de famílies que són, normalment són dones, famílies monoparentals, que estan divorciades i no arriben evidentment a poder pagar un lloguer del mercat privat. I també un altre perfil que ens trobem són famílies, i en aquest cas dones, que pateixen la violència masclista. Segons la PA, aquestes famílies no poden accedir a un habitatge perquè el parc públic és insuficient. I Catalunya també es va vendre molt parc públic. Ja fa 2010, 2011, 2012 ens vam trobar que des del punt de vista d'administració van vendre aquest parc públic a fons d'inversió, fons voltor que havíem nosaltres, no? Empreses estrangeres, i ens trobem amb una mancança. Per això, quan l'administració, quan una persona que es troba que serà desallotjada, per exemple, i va a l'administració, en aquest cas a la Treballadora Social i Habitatge, per demanar una mesa d'emergència de parc públic, es troba que no n'hi ha. L'administració no li pot otorgar aquest habitatge públic i es veu amb aquesta obligació de fer aquesta ocupació. Quina seria, doncs, la solució o alternativa davant el problema? I amb això vull dir que si de la crisi 2008, que és el que parlàvem abans, no, van ser rescatades les entitats bancàries amb totes les execucions hipotecàries en aquell moment, o sigui, en aquests procediments ràpids on es van sobrestar els habitatges de la ciutadania que no podia pagar les seves quotes hipotecàries i van perdre els habitatges. I després, amb aquesta crisi, va ser rescatada amb diners públics les entitats bancàries. Un tema de corresponsabilitat per mi seria que, precisament, les entitats bancàries fessin una dació en pagament, per exemple, o sigui, o donessin o posessin directament a disposició aquests habitatges per retornar el deute que ens deuen a tots els contribuents, perquè van rescatar amb molts milions de les afectacions. Arribats a aquest punt, tinc una pregunta al cap, que és: l'ocupació sempre és política? És curiós, no? Jo quan estava llegint, i primer admetré, com ho feia la trucada, la meva ignorància, o sigui, he estat estudiant tot allò que he pogut, i quan mirava papers d'aquests acadèmics sobre el moviment d'ocupació, etc., una cosa que em sobtava molt, Samantha, és que, clar, ocupar no és nou, s'ha fet sempre, però sí que feien una marcada diferència entre, jo crec que ho esmentaven al report de la Roser, l'ocupació per necessitat de migrants que arribaven, per exemple, no? durant el franquisme a Barcelona, etc. I aquest moviment, que té un flaire particularment europeu, que comença als 70-80, que té una dimensió política com a mínim al principi, i que, i això és una cosa que em va sorprendre molt, que, de fet, durant les acabades dels 70 i principi dels 80, van fer una contribució molt important a uns centres empobrits i abandonats a moltes ciutats europees. I que sembla d'alguna manera que, com que ara hem tornat a revaloritzar el downtown, no? El centre de la ciutat,
de Poblenou, no? O sigui, zones que havíem deixat, ara les revaloritzem i de sobte tenim un conflicte perquè ara sí que ens molesta, no? Entre cometes, no? Clar. Ens molesta perquè, clar, ara volem tornar a fer negoci, zona residencial, i hi ha un dilema aquí moral tremendo. Tremendo, sobretot, arran del canvi del Codi Penal del 95, no? Que és quan es tipifica, no? Com deia abans l'advocat. Doncs efectivament, són tot tipus de reflexions que també ens porta a preguntar-nos les causes dels problemes, perquè hem sentit veus dels veïns assegurant que hi ha un moviment ocupa delinqüencial, no? Això és una realitat, però n'hi ha una altra que té molt a veure amb l'exclusió social, que és un altre fenomen que s'ha d'abordar des de diferents perspectives. Al final, si l'ocupació és una causa o hi ha una altra causa al darrere de l'ocupació, no? Clar, jo em plantejo, perquè a més moltes vegades hi ha una mena com de manera artificial, no? Se segmenta aquesta idea de la sensibilitat liberal, això és una cosa que succeeix i punt, no? A mi em fa l'efecte que això és el que es diu una fallida de mercat, no? És una fallida de mercat enorme. Com podem, amb una cosa que assumim que és un dret fonamental, tenir un mercat que no funciona? Perquè si tants ciutadans i ciutadanes, ja no diguem la història que ha recollit abans la Roser, d'aquesta mare amb tres filles, que està ocupant no precisament per gust i no precisament per un projecte polític, no? O sigui, és un tema clar que no hauria de ser discussió entre a cap color polític. I el que em pregunto és què o qui hi ha a darrere perquè això es perpetuï. No m'ho puc explicar. Doncs va, llancem aquestes preguntes al portaveu del sindicat de llogateres, a Jaime Palomera. Bona nit, senyor Palomera. Hola, bona nit. Com veuen des del sindicat de llogateres el fenomen de l'ocupació? Molt en la línia del que dèieu ara. L'ocupació és la punta de l'iceberg d'un problema molt més profund, que és el problema de l'habitatge, que no està resolt perquè no s'estan posant mesures, perquè durant dècades no hi ha hagut voluntat política, sobretot, per resoldre'l. I en el context en què estem ara, creuen que augmentarà l'ocupació per la crisi econòmica provocada per la pandèmia? La realitat és que l'ocupació en la darrera dècada ha estat molt petita, és a dir, ha estat un problema pràcticament residual, sobretot si es té en compte la quantitat de famílies que s'ha desnonat. En l'última dècada es calcula que fins a 1 milió de famílies han patit un desnonament. I en canvi les xifres d'ocupacions són ridícules si es compara amb la xifra de desnonaments. Què vol dir? Que la immensa majoria de persones que són desnonades doncs malviuen, però per sort no es veuen diguem-ne en la situació límit d'haver d'escollir entre viure sota un pont o d'entrar en un habitatge buit. Però, evidentment, cal sospitar que l'ocupació, les famílies que es veuen obligades, repeteixo, obligades, a escollir entre viure sota un pont o entrar en un habitatge buit, pot augmentar si no es posen mesures. Insisteixo que al final és una qüestió de voluntat política. Senyor Palomera, hi ha una cosa, bueno, hi ha moltes coses que no entenc, però una és, sí que em consta que al llarg, sobretot de la segona meitat o arran la segona meitat del segle XX, hi ha un impuls molt important cap a la propietat, no? Cap a que tota família pugui tenir accés a un immoble o com a mínim una primera residència en propietat. Què és el que falla o quan falla de manera tan gran que ara ens trobem en una situació com aquesta que estem discutint? Perquè clarament hi ha d'haver un error. Durant moltes dècades s'han posat instruments, calés públics, incentius per aconseguir aquesta propietat, diguem, forçant el mercat, no? Un mercat que tradicionalment havia estat de lloguer. De lloguer, inclús d'habitacions o d'immobles sencers. Anem cap a aquesta propietat i ens trobem en una situació absolutament precària i horrible que arran el 2008-2009 doncs és molt pronunciada. Ara, com deia la Samantha, amb la Covid, veurem què succeeix. Quines coses no estem fent? Sí, el cas de l'estat espanyol és singular perquè durant el règim franquista, quan Europa feia habitatge públic,
És a dir, utilitzar molts diners per públics per fer habitatge protegit de lloguer. A l'estat espanyol, el règim franquista va començar a subsidiar també amb molts diners públics la construcció d'habitatge, però, com bé deies, era habitatge que al final acabava sent en propietat. Durant uns anys s'anava pagant i estava en un règim protegit, i al cap d'uns anys deixava de ser protegit. Per tant, el que es feia era subsidiar amb diner públic que la gent pogués ser propietària. Evidentment, això ha tingut unes conseqüències no només econòmiques, sinó socials i culturals molt importants en la història, diguem-ne, de l'estat espanyol en els últims 50 anys, però el que ha fet és crear una societat de guanyadors i de perdedors. És a dir, hi ha una part important de la societat que ha accedit a l'habitatge en propietat, però hi ha una part que no hi ha pogut accedir mai i, sobretot, les noves generacions, cada cop més gent no hi podrà accedir. De fet, aquest model d'accés a l'habitatge en propietat amb ajuda pública, no, amb subsidis públics, va començar a entrar en crisi justament als primers anys 2000 amb la bombolla immobiliària. Perquè la bombolla immobiliària, l'última bombolla, bàsicament va ser sostenir el vell model franquista, però en comptes de donar ajudes públiques, és a dir, sí, es seguien donant ajudes públiques, però a més s'empenyia la gent a endeutar-se, perquè aquest sistema d'habitatge en propietat es va anar vinculant cada cop més als mercats financers, perquè ja no és només que l'habitatge sigui una propietat, sinó que s'ha convertit en els darrers anys, dècades, diria, en un actiu financer. És a dir, a un actiu amb el qual s'especula, no? I amb aquell actiu, si el seu valor puja, doncs es fan inversions d'altra mena, i aquest model, que va entrar en crisi l'any 2007, està absolutament gripat i no tornarà, no tornarà. Lamentablement, les autoritats públiques, els polítics, han trigat molt de temps en adonar-se'n de que aquest sistema no funciona, però la bona notícia és que cada cop hi ha un consens més gran en què necessitem fer polítiques d'habitatge orientades a construir un parc públic de lloguer. Aquesta seria la solució a l'ocupació? Clar, aquesta seria la solució, però el problema és que és la solució per d'aquí a tres generacions. És a dir, ni la nostra generació ni la que ve es podrà beneficiar d'aquest tipus de mesures, perquè encara que es multipliqués per 10 el pressupost públic destinat a habitatge, trigaríem 100 anys en tenir el parc d'habitatge públic per poder donar solució a la crisi. Per tant, calen altres solucions de xoc, solucions d'emergència. Una d'elles és la que vam impulsar a Catalunya al setembre, que és la llei que regula els preus dels lloguers. Per què? Perquè a Catalunya, i en general a tot l'Estat, 7 de cada 10 desnonaments són conseqüència dels preus del lloguer. La gent no pot pagar el lloguer i aquells que estan en majors dificultats acaben sent desnonats. I, per tant, vam impulsar aquesta llei que regula els preus del lloguer i que és una solució d'emergència. Però encara en d'altres. No s'entén, jo crec que no ho entén ningú, que hi hagi famílies que han d'ocupar habitatges buits mentre que al mateix temps hi ha, insisteixo, o sigui, milers de cases de grans tenidors, de grans fons que especulen al mercat turístic que no estan complint la seva funció social, que no hi viu ningú. Per tant, es poden fer mesures com racionalitzar el parc d'habitatge. Racionalitzar vol dir que realment aquells habitatges que estan buits o que durant anys han estat al mercat turístic, desviats del mercat turístic, doncs que comencin a retornar al sistema d'habitatge per convertir-se en un sostre pels veïns i veïnes de les nostres ciutats. Jaime Palomera, portaveu del Sindicat de Llogateres. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres a Després del Col·lapse. Bona nit. Bona nit, moltes gràcies a vosaltres. Lluís Quevedo, acabem aquí el programa. Gràcies i bona nit. Moltes gràcies, bona nit. Roser Pujó, gràcies. Bona nit. Cal actuar ja. I segurament cal seure a la taula els grans propietaris, l'administració i la gent. Perquè l'ocupació només acabarà quan ningú tingui la necessitat d'ocupar. I clama al cel que en una societat que considerem avançada estiguem deixant la nostra gent al ras i que els propietaris visquin amb indefensió. La teoria ens la sabem. Quan començarem la pràctica?
Després del col·lapse el fem amb Roser Puigbó, Jordi Vila, Martí Francàs i Ferran Grau a la redacció, Cristina Brunya a la producció, Àngel Garcia a la part tècnica i a la direcció i micròfons, Lluís Quevedo i qui us ha parlat, Samantha Villar.